Val. Com ja he dit, normalment em dedico a acompanyar artistes que fan cançons, com per exemple en Masoni. Que guai, bueno, almenys he aconseguit. Ja l'impacte aquest sorpresiu ja està. Llavors, de fet és un plaer acompanyar el Jaume o en San José o d'altres i sempre crees com uns vincles amb les cançons que toques, tot i que, òbviament, la meva participació és la que és, no? Però ara tocaré una cançó, tocarem, si vols, que és del Jaume, però que ni l'ha gravat ni surt en cap disco ni res, només la van tocar algun cop en directe. I ja us fa gràcia, no? Que toquin una cançó seva que no, d'allò, em deixa, però és divertit. I segurament, segons com ho veiem, l'empalmarem amb un altre d'un altre grup. L'empalmarem no, l'enllaçarem. Això ho he pres del Pau Allpé. Si deia empalmarem, no? I clar, fa lleig. Va bé. Sona bé o no s'entén tot? Sí. El baix se sent? Sí, superclar. Confused, I'm
Ua. Yeah.